La palanca és una barra rígida que recolza en un punt de suport. Té tres parts: punt de suport, força i resistència. Punt de suport es recolza la barra rígida. Força, força que exercim, i resistència, força que volem vèncer. Poden ser de tres tipus. Primer gènere. Un exemple de les palanques de primer gènere són les estenalles. On està el caragol seria el punt de suport, per on clavem els dits estaria la força, i per on agafem qualsevol cosa seria la resistència. Serveixen per agafar qualsevol cosa, com... Ara anem a veure des del segon gènere. Un tipus de palanques de segon gènere és el carrer de la compra, com, per exemple, el consum. Així, a la balança està la força. Així, on està el osset, està la resistència. I, per últim, on estan les rodes, està el punt de suport. I, per últim, les del tercer gènere. Un exemple de les palanques del tercer gènere és la granera, que utilitzen les mares per a netejar. Així està el punt de suport. Així, on agarrem és la força, i allà baix és la resistència. En aquest treball han col·laborat Maria Esteve Lillo, Blanca Fullana Fullana, Inés Coloma Pastor, Noelia Ruiz Reyes i Miguel!